altres fets històrics molt importants que no tenim contextualitzats. I un d'ells és la revolució de les Germanies. La revolució de les Germanies que va ocórrer a València és una revolució molt particular. És que n'hi ha canvis d'ordre dels governs de les ciutats, en la forma d'administrar les ciutats, perquè ja comencem a veure que queda un poc desfasada la capacitat de poder per lloc de naixement o per sang. Les Germanies és una revolució que hi ha a València que comencen per la segona part. Així a València ciutat, la defensa de la ciutat la organitzaven els gremis, però els nobles no participaven. Se fa un avistament d'una flota corsària d'otomanos que va atacar la ciutat de València. Aleshores, el govern de la ciutat arma els gremis i diu, senyores, a defender-la. Però està ja una epidèmia de pesta i els nobles de la ciutat se'n van de la ciutat a les seues possessions fora, perquè és molt més difícil contagiar-se en el camp que en les ciutats. Aleshores, quan tornen a la ciutat, diuen, bueno, gràcies per defensar la ciutat, torneu les armes. I ells diuen, què armes? Nosaltres no... Val? I a partir d'ahí, ells ja armats, pues demanen... Algun tipus de privilegi, clar. No? Que l'elecció de xurats en la ciutat de València, que eren els que governaven la ciutat, canviara. I per a que ells, los buenos hombres, pogueren entrar a governar la ciutat. A tot això se li junta que Carlos V d'Alemanya, primer d'ací, entra a governar i no vol vindre a xurar els furs a la ciutat de València, perquè el poder reial en la corona d'Aragó no era implícit, era explícit. És a dir, el rei tenia que fer algo per a que li donaren tot el poder. En altres monarquies se moria el pare, passava la corona al fill i ja tenia tot el poder. Però així tenia que vindre a xurar els furs. Tu eres el rei, però hasta que no xures els furs, no pots tindre tots els poders que pot tindre el monarca. Però ell no vol vindre a la ciutat de València a xurar els furs perquè hi ha pesta. Aleshores els gremis manen representants a Barcelona i li diuen, chico, no te preocupes. Man algú i que xure els furs per delegació. Algo que no s'havia fet mai. Man algú a que xure els furs i aleshores pareix que com els gremis tenen el reconeixement del monarca. Però Carlos V, que sap jugar molt bé, juguen això, en donar-li un dia el reconeixement als gremis, un altre als nobles. I el que fan és pegar-se entre ells i el poder de la corona a pujar. Val? La revolució acaba molt mal i la perden els gremis.